Sor Alonso, bravo, bravi. Pace e gioia. El Barber de Sevilla és una òpera bufa, una farsa plena d'embolics, que succeeix aquí, a Sevilla, a dins i a fora de casa del doctor Bartolo. Parlem amb els responsables d'aquesta posada en escena perquè ens expliquin el seu plantejament i com han resolt tots els reptes que planteja aquesta obra. Rossini té una cosa que és molt precís. La música de Rossini és tan milimètric, tot tan calculat, que aleshores a la posada en escena crec que has d'aconseguir la mateixa precisió. Els cantants han d'aconseguir aquesta precisió, amb el gest, amb la mirada. He intentat partir del títol primitiu de l'òpera, que era Almaviva, ossia l'inutile precauzione. Perquè el personatge central per mi no és el Fígaro, sinó que és el comte d'Almaviva. És ell qui resol les coses. El Fígaro té una altra funció, que és la pròpia del criat en aquesta mena d'obres, che è la d'embolicar la troca. Che cos'è stato? Non so che nell'occhio. Els personatges veus que tots van seguint una lògica. Aleshores jo he intentat partir molt del que passa i justificar tot el que passa i que la comicitat vingui de les situacions que es donen, que són molt divertides, i no tant de la pallassada que pugui fer un personatge. Aquesta òpera té la fama que hi ha moltes situacions inversemblants. Jo m'he esforçat en justificar tot el que pot semblar inversemblant. I justificar que el Bartolo es pugui creure quan l'enreden, no perquè sigui tonto, que no ho és un personatge molt desconfiat. He intentat justificar que un personatge d'aquestes característiques el puguin arribar a enganyar. La producció, en aquest cas el muntatge, està fonamentat escenogràficament amb un giratori. El giratori és un element teatral que s'utilitza força, a vegades d'una manera més o menys gratuïta, però en aquest cas pensem que és molt justificada, perquè necessitem un dintre i un fora. Hi ha una gent que està tancada a dintre, o una noia que està tancada a dintre, i una gent que és de fora, que vol treure aquesta noia de dintre. Llavors, el dintre i el fora, jo crec que a través de l'element giratori s'explica molt bé. La part que gira té una cúpula i això pot recordar, és una mena de metàfora d'una gàbia, la gàbia on està tancada la noia. Pel de més, l'hem situat sobre el 1816, que és l'època que va escriure Rossini, els vestuaris d'època, ens hem inspirat o hem partit una mica com a referent amb les pintures del Goya. Té personatges que són com molt grotescos, o podrien ser personatges bufos, i d'altres que són inquietants. Jo voldria que resultés una mica inquietant, també, que no fos només una cosa de riure, sinó que amb aquest final de l'àrea del conte resultés una mica inquietant. El comte va repetint, no sé quantes vegades, la mia felicità, la mia felicità, la mia felicità. No diu ni una sola vegada la nostra felicità, la mia felicità. Si pensem que aquest personatge després el trobarem a les noces de Fígaro, i sabem com és a les noces de Fígaro, aquí queda molt, ja queda molt prefigurat per on anirà la cosa, no?